veuràs, ja veuràs. Espera, ui, mira, aquí tenim això, tu. A veure, això és per tu, perfecte. Ampolla de plàstic són 1.200 euros. Ah, per quilòmetres, diu. Farem uns 5.624 euros. 5.624 euros. 5.624. Una deixalla. Per això. Ara us aixecareu, sisplau, us aixequeu. Sí. Posa't cap allà, Pep. Jo cap allà o cap allà? Sí, cap allà. Vas tu davant i jo darrere? Sí, jo vaig davant, us poseu tots aquí, farem una filera. Vinga. Fem l'escenari. Posem a l'escenari a llançar les deixalles cada cosa. Val, anem baixant, llences això, aquí. Molt bé. Aquí tenim això, a veure si ho llançaré bé, això aquí i això aquí. Vale. Vinga, anem llançant i anem baixant. Anem llançant. Això, a veure. A veure. Això aniria al contenidor groc. Aquí. No. Home, en quin color aniria? On aniria? Està bé. Bandera? Sí. Aquesta és la meva. Que ningú no gosi d'atacar el meu vaixell perquè rebrà una bona agarrotada. Perdoni, senyor pescador, que li faria res de tornar la meva amiga a l'aigua, si us plau? La teva amiga? Sí, ha quedat atrapada a la xarxa. Esclar que és atrapada a la xarxa, no? Tots els peixos són atrapats a les xarxes. Jo sóc un pescador. No és pas una gerra! Tros de babau! No us ensenyen res a l'escola. Això és una àmfora! Era el pirata Polifem, famós pel seu mal geni. Quanta porqueria, el mar! Sí, quina peste. Fàstic! No! Vols dir que anava així el conte? No, no pot ser, mira-ho. Que passada! A veure... Abracadabra, pota de manidor. Ui, Pep, t'estava esperant. Sí, pitonissa. Voldria saber com més que aquí no hi ha plantes ni peixos ni res. Veieu aquest dibuix? Aquí tenim moltes d'aquestes coses que fem però que no hauríem de fer. I vet aquí un fons, vet aquí un prat, que aquest conte ja s'ha acabat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies.